Molt bona nit. La innovació és clau per a generar activitat econòmica als municipis en risc de despoblació, ja que aquest ha sigut el tema de la primera de les jornades organitzades per Avant. S'ha celebrat al Monestir del Corpus Christi de Llutxent. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem. Però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. El Monestir de Llutxent acull la primera jornada de l'Agenda Valenciana Antidespoblament i la Càtedra Avant, basada en la innovació al sistema rural. Xàtiva i la Generalitat Valenciana prolonguen el conveni Ruta Borja, que aportarà una inversió de 80.000 euros. 7 vocalistes femenines actuaran a l'espai musical i gastronòmic de la Fira d'Ontinyent per promoure la música interpretada per dones. El Consell posa en marxa un nou servei d'autobusos llançadora entre Xàtiva i València en plena crisi de rodalies. Soc Ontinyent promou la seva oferta comercial amb una gala i passarel·la de moda solidària a benefici d'Adiem. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, el cicle de jornades divulgatives sobre la despoblació s'ha encetat a Llutxent i s'ha centrat en innovació i noves tecnologies. Innovadores han sigut també els casos d'èxit que han format part del programa. Una d'elles, l'associació Terres dels Alforins. L'Agenda Valenciana Antidespoblament i la Càtedra Avant ha posat en marxa el cicle de jornades divulgatives sobre despoblació curs 2021-2022. La primera d'elles s'ha celebrat aquest dijous 28 d'octubre a Llutxent i ha tingut per objecte el debat, anàlisi i posada en comú d'experiències d'èxit en matèria d'innovació i la seva contribució a la lluita contra l'èxode rural. Comença un cicle de jornades, esta és la primera que fem a la Vall d'Albaida. La Vall d'Albaida són 11 pobles que estan en alt risc de despoblament i és perquè sabem que la innovació és fonamental per a aquest territori. Per això portem les experiències d'èxit, que són empreses que fetes en el seu territori estan tenint èxit i són referents econòmics. Però l'estratègia Avant 2030 és un pla estratègic que va presentar el president de la Generalitat conjuntament amb la ministra i a més vos anuncia el compromís del president de la Generalitat que enguany hem presentat l'estratègia, però anem a per la llei, una llei antidespoblament integral per a aquesta comunitat. El Monestir del Corpus Christi fou l'escenari d'aquesta jornada, un monestir al que Avant dotarà de noves tecnologies per a potenciar el seu ús. Nosaltres volem que la comarca, la nostra comarca, en concret també des d'ací, des del monestir d'on estem avui, siga un punt d'inflexió també en l'activitat econòmica de la nostra comarca, del nostre poble, del nostre territori. A partir d'ací, d'aquestes experiències que ens contaran, de la voluntat de les administracions, conforme han demostrat ja en totes les ocasions, només el fet de descentralitzar les jornades, de portar-les a un poble, a un territori rural, ja significa que estan apostant per la labor, estan lluitant en contra del despoblament, estan ajudant-nos. Per tant, esperem que això servisca per a, entre tots, unir esforços, unir idees, innovar i tirar endavant i evitar que els nostres pobles es queden abandonats. La presentació de la jornada i ponència La innovació en el sistema rural valencià va comptar amb la presència del professor d'Economia Vicent Budí i Jorge Hermosilla, catedràtic de Geografia de la Universitat de València i codirector de la Càtedra Avant. En la ponencia lo que hemos defendido es fundamentalmente identificar la importancia que tienen los procesos de innovación en el territorio y especialmente la innovación en los pueblos, en las comarcas, en proceso de despoblación. Lo que hemos defendido es que hay otro tipo de innovación frecuentemente no recogidas en las fuentes estadísticas, insisto, y que son tan importantes como las que habitualmente los especialistas trabajan. Me refiero, por ejemplo, a la territorialidad, a los distintos recursos propios, naturales, patrimoniales que tiene el interior, la importancia que puede tener la economía social, en definitiva, una serie de inputs, de valores específicos del interior valenciano. Es necesaria la concienciación
de la sociedad, de los vecinos y vecinas de las distintas comarcas, porque desde luego hay oportunidades para permanecer y estar en el territorio rural valenciano. Des de l'administració també s'aposta per una innovació inclusiva, on les zones rurals tinguin les oportunitats que es mereixen amb la digitalització dels seus territoris. Des del Consell s'ha elaborat un diagnòstic de la cobertura de banda ampla, prioritzant en la seva primera fase la situació dels municipis en risc de despoblació, per donar solució als seus problemes de connectivitat. Tanmateix, des de la Conselleria d'Innovació, en col·laboració amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Javant, s'ha aportat formació en competències digitals a més de 100 municipis Avant, beneficiant-se més de 900 persones. Bueno, desde la Consellería de Innovación digamos que defendimos varios ejes, ¿no? Uno principal que evidentemente tiene que ver con la digitalización del territorio, esa transformación digital, no hacer que esa conectividad llegue a todos los espacios y en eso estamos haciendo muchos esfuerzos. Evidentemente que esos servicios, la gente se apropie de alguna manera de esos servicios también, ¿no? Que se forme, que aprenda para utilizar esas tecnologías y sacar el máximo partido y piense y le dé vueltas a posibles soluciones en materia de innovación que pueda aplicar a todos sus procesos, sea el cual sea, ¿no? La innovación es muy amplia, puedes utilizar la herramienta tecnológica, pero también está la innovación social y bueno, esos son los ejes que llevamos de alguna manera desde nuestra consellería. Y la innovación, independientemente del tema informático, también se ha de potenciar en tantas empresas a nivel agrícola, a nivel ganadería y a nivel de todas las actividades que puguin generar valor i qualitat de vida als nostres veïns, inclús el comerç local, etcètera, etcètera. Seguir apostant per aquesta innovació que és fonamental per afrontar un futur amb certesa. Una lluita que implica de forma transversal a totes les àrees del Consell, no només per a frenar la despoblació, també per a revertir les marcades diferències que trobem als municipis més menuts. Avant és una direcció general que es crea fa un parell d'anys i depèn de presidència i el que intentem és coordinar totes les conselleries per a que totes les accions des d'economia, des d'educació, des de sanitat es prenguin les mesures correctes que van al cor que s'afecta al món rural en el tema del despoblament. És un tema molt transversal, el despoblament no passa simplement per una causa, són moltes, i entre tots el que estem intentant és donar-li solució a aquesta sangria de tantíssimes dècades. I així és perquè han tingut molts anys d'un govern que les polítiques han sigut unes polítiques cap a les grans ciutats i cap a la platja, però no mirant a l'interior, baix ningun concepte. I això va canviar. El programa finalitzaria amb experiències d'èxit d'innovació en el medi rural valencià. Es va comptar amb la participació de Juan Cartagena, CEO Hearts Radiant, spin-off del balneari de Cofrents, Fernando Marco, gerent de la cooperativa de viver de l'Alt Palància, Gonzalo Estela, del projecte Essències del GAL Rural Muntanya Alacantina, Rafael Cambra, president de l'associació Terres dels Alforins, i Teresa Dey, gerent de la Mancomunitat Taula del Sénia. Casos d'èxit que han convertit els territoris rurals en territoris competitius i intel·ligents. La Generalitat ha invertit altres 80.000 euros en la potenciació de la ruta dels Borja en Xàtiva, un conveni que porta ja 5 anys desenvolupant-se i que ha fet possible, entre altres, el Centre d'Interpretació Borja o la Fira Borja, que es celebra fins el proper 1 de novembre. La Generalitat Valenciana i l'Ajuntament de Xàtiva han ratificat el conveni Territori Borja, que compta amb una dotació econòmica de 80.000 euros que s'executaran a través de València Turisme. Aquest conveni té l'objectiu de promocionar el turisme cultural de la comunitat valenciana potenciant la ruta dels Borja a Xàtiva, amb la comercialització de productes turístics culturals basats en la família valenciana i en la promoció de la ruta temàtica. El conveni es porta desenvolupant des de fa 5 anys, en els quals s'han aconseguit algunes de les qüestions més importants referents als Borja en Xàtiva, com ara el ja consolidat Centre d'Interpretació Borja, ubicat a la capella de l'antic hospital, la creació d'una exposició itinerant de paper dels Borja a Xàtiva i al conjunt d'Europa i del món, que es troba actualment exposant-se en Sant Domènec, i la Fira Borja, que s'està celebrant aquesta setmana i que conté un seguit d'actes
activitats culturals, lúdiques, turístiques i gastronòmiques. Una Fira Borja de la que encara queden moltes cites a celebrar. Per exemple, els dies 30 i 31 tindrà lloc un curs intensiu de dansa renaixentista i l'1 a les 12 el concert en el Camí dels Borja. En l'apartat turístic del 30 d'octubre a l'1 de novembre s'han programat una sèrie de visites guiades i teatralitzades. Pels matins, l'anomenada Xàtiva Ciutat Natal dels Borja, una ruta per a descobrir. I per les vesprades, la visita els Borja, amb dues a Meixida des de la plaça Sant Pere. La fira es complementa amb la participació del sector de l'hostaleria local, que ofereix menús i tapes dissenyades per a l'ocasió. Tota la informació i venda d'entrades a través de la pàgina web de Xàtiva Turisme. Concerts en femení amb 7 vocalistes amenitzaran la Fira de Novembre d'Ontinyent a l'espai musical i gastronòmic. L'Ajuntament continua així visibilitzant el paper de les dones en àmbits on han estat oblidades, com la passada setmana ho feia amb ese àlbum de cromos de dones esportistes. L'espai musical i gastronòmic de la Fira d'Ontinyent, que celebrarà del 19 al 22 de novembre, promou enguany la música interpretada per dones, amb l'actuació de 7 vocalistes femenines. El govern d'Ontinyent continua així en la línia encetada per visibilitzar la presència de dones en àmbits on han estat oblidades, amb iniciatives com la designació dels noms dels carrers adjacents al nou hospital amb noms de dones vinculades a l'àmbit sanitari, o la recent presentació de l'àlbum de cromos de dones esportistes locals. D'alguna manera, una de les qüestions que ens faltava per tractar de continuar en aquest mateix camí era fer aquesta tasca en la visibilització de les dones en la música. I pensàvem que la fira ens regalava un lloc meravellós, un escenari idoni per a poder dur a terme aquesta iniciativa, de forma que si en altres ocasions han sigut grups encapçalats per homes els que han estat animant la fira en l'espai gastronòmic, esta vegada hem optat perquè els 7 concerts que es celebraran al llarg dels 3-4 dies de fira aproximadament siguen tots ells protagonitzats per dones. A més, en un espai gastronòmic en el qual la gent va poder gaudir, per suposat, de la coca de fira, però també d'altres molts productes, i en el qual els representants d'Aval, dels diferents restaurants i bars de la ciutat, van estar també atenent a la gent. Les actuacions seran a partir de les 12:30 pel matí i de les 6:30 per la vesprada. El divendres 19 serà el torn de la cantant, actriu de musicals i exparticipant del concurs La Voz, Marina Damer, i de Mimi i Los Trileros, liderat per la seva vocalista Míriam Albero. El dissabte, també a les 12:30, tindrem el grup Timora, que ell és la seva cantant. És Isabel Julve, és una cantaora de flamenc, també de gran renom nacional i internacional, que segur que ens fa passar un matí molt divertit. I per la vesprada tindrem a Tendur Elèctric, que és la cantant és Mireia Tortosa, que és una ontinyentina. Diumenge 21 pel matí, les versions de swing i pop rock del grup Lulú i los Tigretones amb Carol García al cap sonaran pel matí, i de vesprada l'alcoyana Neus Ferri, finalista del concurs La Voz. Finalment, dilluns 22 pel matí actuaran Paloma Grueso i el seu trio. Concerts en clau femenina per gaudir de la música al temps que de l'oferta dels establiments hostalers. Ells estaran oberts des del mateix dia 18 en la inauguració per la vesprada, i en els que tindran un horari aproximadament des de les 12 del migdia fins les 12 de la nit, així que tot aquell que vulga també podrà dinar allí, poder sopar allí o prendre qualsevol cosa a la mateixa vegada que disfruta de tots aquests concerts que hem programat. Una iniciativa que no només dinamitza la fira, també posa en valor el treball de les dones al món de la música. La presència de les dones en la música, com vos dic, continua sent minoritària. Per això fa falta tantes iniciatives com la que avui presentem, per una banda, com vos dia, per a donar-li protagonisme a les dones i posar en valor el seu treball, i per altra també per a tindre referents, per a que les xiquetes sàpiguen que si vols, pots, i que les dones estiguem en el món de la música de la mateixa manera i aconseguint els mateixos èxits que estan aconseguint els homes.
Com a prèvia a aquesta programació, el dimecres 17 de novembre a les 7 es presentarà a la Biblioteca de Sant Josep el llibre Música Popular i Feminisme, estratègica per al canvi, a càrrec de la seva autora, la xativina Reis Gallego. El proper dimarts, 2 de novembre, es posa en marxa un nou servei d'autobús llançadora entre Xàtiva i València en uns temps en què Rodalies no funcionen correctament. Hi haurà 9 viatges diaris, la duració 70 minuts. La Generalitat Valenciana ha volgut donar resposta a les deficiències que des de fa temps es registren al servei de Rodalies Xàtiva-València, amb la posada en marxa d'un nou autobús llançadora que començarà a operar el proper dimarts 2 de novembre. Es contemplen un total de 9 viatges diaris entre Xàtiva i València, amb eixida des de l'estació d'autobusos, i una duració del trajecte de 70 minuts. No hi haurà parades intermèdies i en València hi haurà 3 punts de destí: l'Avinguda Ausiàs Marc, Gran Via Ramon y Cajal i l'estació d'autobusos. La línia s'obre a partir d'un contracte extraordinari temporal adjudicat per la Conselleria de Política Territorial per a oferir noves possibilitats de mobilitat als veïns de Xàtiva i la seva àrea d'influència, inclosa la Canal de Navarrés, que tenen que desplaçar-se fins la capital per motius laborals o d'estudis. Els continus problemes de cancel·lacions i retardaments que s'han aguditzat els últims mesos en el traçat C2 de Rodalies han obligat a la Conselleria a buscar alternatives eficients per als viatgers. Soc Ontinyent vol donar a conèixer tota la seva oferta comercial a través d'una novedosa iniciativa, una gala del comerç. Serà benèfica i tindrà una passarel·la de moda, presentarà Eugeni Alemany i es podrà seguir en directe a través de la televisió comarcal. L'Associació de Serveis i Comerços d'Ontinyent, SOC, en col·laboració amb l'Ajuntament, vol donar a conèixer tota la seva oferta comercial d'una manera diferent. I ho farà el proper dissabte, dia 6 de novembre, a les 7 de la vesprada, a la plaça de l'Ajuntament, amb una gala del comerç mitjançant una desfilada de moda que serà retransmesa en directe per la televisió comarcal. Es comptarà a més amb la participació del presentador i comunicador Eugeni Alemany, qui amb molt d'humor serà la persona de dinamitzar aquesta cita, que té a més caràcter solidari, perquè els beneficis aconseguits es destinaran a Diem, l'Associació per a la Defensa i Integració del Malalt Mental. Des de SOC estem superil·lusionats en aquest projecte. Serà el 6 de novembre a la plaça de l'Ajuntament, que és un lloc molt emblemàtic del nostre poble, a l'aire lliure, però tindrà un aforament perquè tindrà una entrada de 3 euros, que el que volem és que vagi en donatiu a l'associació Adiem. Per a nosaltres és molt important aquesta gala i anem a fer una presentació molt xula en la que va vindre Eugeni Alemany a fer la presentació d'aquesta gala. I aunque molt sabeu que va néixer una passarel·la de moda a donar visibilitat a molts dels nostres comerços, aneu a tindre més sorpreses que mos guardem per a poder sorprendre-vos a tots en directe aquest dia. Les persones interessades poden adquirir la seva entrada amb donatiu de 3 euros als comerços de SOC adherits. Donar les gràcies, tornar a donar les gràcies, perquè que l'Associació de Serveis i Comerç d'Ontinyent se'n recordarà de nosaltres com a entitat a la que oferir la recaudació que es fa en aquestes entrades és algo molt d'agrair. Hem compartit tota la informació en les nostres xarxes socials, inclús la llista de comerços. Estem molt satisfets, en Eugeni Alemany ja hem col·laborat un parell de vegades, en la qual també ens alegra, és una persona coneguda. I poc més ens queda dir, que el dia 6 n'hi hagin més entrades venudes que gent capi en la plaça Major, perquè aquest aforo està limitat, però entenc que les entrades, no? Egoístament ens interessa que es venguin totes les entrades possibles, perquè, com sabeu, hem fet unes últimes obres que n'hi ha que acabar de pagar i és important que en qualsevol recolzament que tinguem
No puc més que dir que gràcies. Per la seva part, el regidor de Promoció Econòmica, Juan Pablo Úbeda, destacava l'aposta del govern d'Ontinyent pel comerç local, que es demostra amb el suport a aquest tipus d'iniciatives, però també amb una inversió de 900.000 euros al bienni 2020-2021. En este bienni 2020-2021, en este temps de pandèmia que hem estat vivint, el treball conjunt que hem vingut desenvolupant ajuntament i associacions, en este cas també l'Associació de Comerç i Serveis SOC, en una campanya que jo crec que va marcar un punt d'inflexió important, com va ser la campanya dels xecs de consum, on va marcar un punt important on jo crec que va ser la millor campanya on van posar i on vam visibilitzar tots aquells comerços i serveis que n'hi havia a la nostra ciutat, i la ciutadania va ser conscient realment de la gran quantitat, qualitat i diversitat de comerços i serveis que tenim ací a Ontinyent. Agrair el treball i invitar i convidar als ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat a que estiguin presents, si no físicament, a través de la Fila Zero, el proper 6 de novembre en la plaça de l'Ajuntament. I ja ho saben, tots aquells que no puguen assistir podran seguir la Gala del Comerç de SOC a través de la televisió comarcal. I tenim imatges d'aquest matí de Xativa de la signatura del conveni entre la Generalitat i l'Ajuntament per al finançament de les obres de rehabilitació de l'edifici que albergarà el futur Centre Raimon d'Activitats Culturals, per al qual l'ens autonòmic aportarà un total de 3 milions d'euros. La signatura ha estat efectuada pel president de la Generalitat, Ximo Puig, i per l'alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà, i ha sigut prèvia a la reunió de constitució de la Fundació Raimon i Analisa, que també s'ha produït al Reial Monestir de Santa Clara. L'oratge deixa un pont de Tots Sants passat per aigua, però amb altes temperatures, que fregaran inclús els 30 graus el diumenge. Demà Xàtiva arribarà als 27, Ontinyent als 24 i Enguera als 25, les mínimes entre els 16 i 17 graus. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres, on amb dues capitals compartiran 25 de màxima, de mínima 17 per a Gandia i 15 per a Dénia. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors contemplem Will Albada des d'una desèrtica platja de Daimús, obra de Patricio Sanz. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. Que passen un feliç Halloween i un feliç Pont de Tots Sants. Nosaltres tornem el dimarts.